Moltes gràcies, Maria, moltes gràcies a la Bombonera per convidar-me a parlar d'un tema del qual faig recerca, però que, de fet, és un tema que m'apassiona. I moltes gràcies a vostès per acompanyar-me en un dia que, pel que m'han explicat, ha estat intens i continua sent intens a nivell d'activitats culturals aquí a la ciutat de Banyoles. Bé, com deia Maria, és un tema del qual en d'altres països ja s'han fet fins i tot pel·lícules, no? Els americans, que això ho saben fer molt bé, han fet pel·lícules. Nosaltres per ara fem conferències, però potser arriba algun dia que aquesta odissea que va viure el patrimoni cultural català passi a la gran pantalla, perquè és un tema que, de fet, ja aniré explicant alguna cosa. Només cal veure, per exemple, aquesta imatge, que és una imatge coneguda del moviment d'aquestes pintures murals cap a França per fer una exposició. Després parlaré una mica, que va ser tot un èxit a diferents nivells, i només cal veure la imatge aquesta per entendre que van passar coses realment insòlites, que de fet això, per exemple, és una cosa que segurament no tornarem a veure mai més, no? Que passin coses com aquestes, esperem, perquè està el món com per imaginar-se que pogués passar. Perquè vegin una mica el plantejament de la meva conferència, parlaré això per complementar la conferència aquesta que va fer el professor Arturo Colorado. Explicaré una mica la singularitat del que va passar a Catalunya, que té a veure amb les seves competències en aquell moment, en aquests temes de gestió del patrimoni, quines van ser les conseqüències de la guerra i de la revolució, les accions de salvaguarda que la Generalitat Republicana van emprendre per intentar limitar aquestes conseqüències. Després d'aquesta batalla, també una batalla més dins de la guerra pel relat, no? En contra de la informació que els colpistes enviaven a la comunitat internacional, unes breus pinzellades dels protagonistes que van participar. Darrere de tot això sempre hi ha, que a vegades ens oblidem, hi ha persones que van esmerçar tots els esforços perquè bona part de les coses que avui podem gaudir en els nostres museus, esglésies, col·leccions, encara les puguem gaudir. A vegades ens oblidem d'aquests protagonistes. I després, quina va ser la situació en el moment que acaba la guerra, però que tota aquesta epopeia, odissea del patrimoni continua i continuarà durant anys. I, de fet, després en parlaré per un altre motiu, i encara llibres com aquest sobre el tema de Sigena demostren que són temes que en alguns casos no s'han acabat de tancar i encara estan de plena actualitat. Bé, abans de començar aquest recorregut, i per copsar també aquesta dimensió humana del que va viure aquests monuments que van participar en tota aquesta política, tota aquesta acció de salvaguarda per part de la Generalitat Republicana, una imatge d'un àpat de celebració pocs dies abans del 18 de juliol de 1936. Tota la gent que estava aquí celebrant que Pere Coromines l'havien nomenat president del Consell d'Estat del Govern de la República, no s'imaginaven que pocs dies després la seva vida canviaria. La seva vida, i òbviament la seva faceta professional, però en tots els casos també va canviar la seva vida personal. Mentre aquesta gent, entre els quals, en aquest restaurant de Montjuïc, de la Font del Lleó, tenim el propi Pere Coromines, que en aquell moment era el president de la Junta de Museus de Barcelona i que després de l'inici de la guerra seria nomenat comissari general de museus, que era el personatge que commemoraven aquell dia per aquest nomenament polític. Ventura Gasol, que era el
conseller de Cultura que va liderar tota la política de salvaguarda d'aquesta Generalitat republicana, Carles Pi Sunyer, que era en aquell moment l'alcalde de Barcelona i que després seria qui substituiria a Ventura Gasol en el càrrec de conseller de Cultura, i després el que jo he anomenat l'orquestra folk, que és el propi Joaquim Folch i Torres, director general del Museu d'Art de Catalunya, i que és un dels personatges importants en la posada en pràctica de la política de la Generalitat Republicana, una persona que naturalment, per això parlo de l'orquestra folk, ell liderava, era com el director de l'orquestra, però hi havia molta més gent. Aquí n'hi havia alguns de molt importants, com Pere Buigas Tarragó, que era l'administrador general dels Museus d'Art de Barcelona, Joaquim Borralleras, que era el secretari general dels Museus d'Art de Barcelona, i Déu-Gràcies Civit, que era un dels tècnics del Museu d'Art de Catalunya. En aquesta foto, tota aquesta gent no sabia que a partir d'un moment determinat, pocs dies després, la seva vida canviaria d'una manera radical. Alguns, com Joaquim Folch i Torres i Déu-Gràcies Civit, marxarien a París, després explicaré per què, i d'altres, com Pere Buigas i Joaquim Borralleras, anirien a viure amb la seva família a Olot per cuidar, després sortirà alguna imatge, del que serà el principal dipòsit de la Generalitat a l'església de Sant Esteve d'Olot. I també, per d'alguna manera ajustar del que estem parlant i de la repercussió que tenia tot això, parlo dels perills del patrimoni artístic fora d'aquí de Catalunya, en una revista important a França, Paul Valéry parla d'aquestes destruccions després de l'inici de la guerra i sobretot de la revolució social que van al darrere, i en un moment determinat diu una cosa que explica molt bé de què estem parlant. Un comentari que, de fet, quan ara veiem les notícies de la guerra d'Ucraïna o d'Iran, continuen estant vigents, perquè, de fet, continua passant igual. En un moment determinat d'aquest article que parla de les destruccions aquestes de patrimoni, en el context de la guerra civil, diu: la guerra tracta els homes com si fossin objectes. Potser pensem que tractarà els subjectes, per molt nobles que siguin, com si fossin homes? Aquesta és la realitat de tot plegat. Bé, d'una manera ràpida i per justificar alguna cosa que no aquí a Catalunya, però fora de Catalunya, en la resta de l'estat espanyol a vegades se n'obliden, de que en aquell moment que comença la guerra, la Generalitat Republicana tenia plenes competències pel que fa a la gestió de tot el patrimoni artístic, documental, bibliogràfic de les 4 províncies catalanes, i això és arrel de l'Estatut de Catalunya de l'any 1932, l'Estatut de Núria, que en un dels seus articles, de fet, reconeix aquesta transferència pel que fa a la gestió del patrimoni, una transferència que, com sabem, avui en dia costa que al final s'acabi materialitzant. Una cosa és la promulgació de lleis i una altra cosa és la realitat. Això va costar molt que es fes realitat i, de fet, va ser la guerra que va fer realitat tot això, les plenes competències de la Generalitat entre l'any, per afinar-ho molt, entre l'any 36, que comença la guerra, i l'any 38, perquè l'any 38 arriba aquí a Catalunya el govern de la República i aquestes competències van quedar una mica laminades. Entre l'any 32 i l'any 36, la Generalitat comença a desplegar tot un conjunt de normes, com una llei pròpiament catalana, una llei de patrimoni pròpiament catalana l'any 34, o, per exemple,
el desplegament en aquest decret del 1936 de tot un conjunt d'un servei del patrimoni històric, artístic i científic de Catalunya articulat en 5 seccions liderades pels personatges aquests. N'hi ha molts, després en parlarem, però que són els principals protagonistes d'aquesta política de salvaguarda. Una secció d'arxius liderada per Agustí Duran i Sampere, una secció de biblioteques liderada per Jordi Rubió i Balaguer, una secció de monuments liderada per Jeroni Martorell, una secció d'arqueologia liderada per Pere Boix Gimpera i una secció de museus liderada per Joaquim Folch i Torres. O sigui, l'equip perfecte per liderar tota aquesta política en tots aquests àmbits tan diferents i alhora complementaris. I l'aixecament, el cop d'estat militar de juliol del 1936 accelera tot això i la Generalitat opera amb absoluta llibertat i autonomia respecte del que farà el govern de la República, o tot i que de manera molt puntual, però també s'ha de tenir en compte el que farà el govern d'Euskadi en la part que no va quedar sota el control dels colpistes d'Euskadi, el País Basc. Tenint en compte això, hi ha una sèrie de conseqüències. Tampoc em detindré gaire en coses que són, de fet, molt conegudes. Això és, de fet, d'una publicació anarquista que intentava contrarrestar aquestes informacions. De fet, és una cosa molt interessant que encara no s'ha investigat prou bé. La dimensió de la destrucció i qui va destruir, perquè és un clàssic que en un poble diguin que són els de fora que han vingut a destruir el patrimoni del nostre poble, i està molt per investigar aquesta qüestió, però és una realitat que, de fet, ni la pròpia Generalitat es va amagar de dir que, òbviament, en el context de l'inici de la guerra i d'una revolució social, va haver-hi una important destrucció de patrimoni. Jo em centraré en la conferència en el que és la meva especialitat, que és el patrimoni artístic. I això és una realitat. També és cert que això sí que s'ha investigat, a Girona, sobretot, els doctors Miralpeix o Bosch, pel patrimoni modern, bàsicament, és que segurament d'època, sobretot del barroc, que és el patrimoni religiós que més va patir aquesta fúria iconoclasta de la gent que feia la revolució. I podia posar moltes fotos, hi ha moltes que són conegudes, de Santa Maria del Mar. A cada poble tenim les fotos corresponents, a Barcelona, Santa Maria del Mar, que és una com molt recurrent, o l'església de Sant Sever, per demostrar aquesta destrucció. I a mi m'agrada recórrer a vegades, no ho faré gaire, però en aquests inicis tinc uns quants testimonis de gent que va viure aquests moments i que permeten entendre una mica quina va ser la realitat. Per exemple, Carles Gerard, que va ser el comissari general que protegia el monestir de Montserrat, diu això, descriu d'aquesta manera la situació a Barcelona. Diu, i tanmateix, els vestigis terribles de la lluita eren allí, ben visibles en molts llocs i ben recents. Aquí, un edifici esventrat, les finestres esbatanades, mostrava el seu interior devastat i a la façana les nafres fresques encara dels impactes rebuts. Més enllà, calia observar una distància prudent davant una església fumejant encara que amenaçava de desplomar els seus murs esberlats sobre el carrer. No, allò no era certament la ciutat polida i endreçada dels dies de pau i de prosperitat. Avui, ben al contrari, Barcelona s'oferia als ulls encuriosits els vianants amb un aire tràgic de devastació que feia pensar en un huracà que per espai d'unes hores s'hi hagués esbravat. De fet, de manera immediata i al principi sense gaire èxit, però conforme passa el temps i es va controlar la situació,
sí que és una cosa que la Generalitat va aconseguir, que és aturar aquestes destruccions, van permetre, per exemple, que personatges com Jaume Miravitlles, que era el comissari de propaganda de la Generalitat, digués o parlés de la revolució social a Catalunya com la revolució del bon gust, perquè sí que és cert que va haver-hi una destrucció prou important, però que de manera immediata fins i tot es va convèncer els anarquistes de que era una bona idea preservar tot això perquè era institucions pel poble, museus pel poble o conservar determinats edificis per donar-los un altre ús. Aquí, per exemple, en la imatge aquesta poden veure l'antic hospital de Sant Sever a Barcelona, al carrer de la Palla. Després en parlaré per una altra qüestió, que no sé si es veu, m'han dit que això tenia... Aquí i aquí hi ha els cartells que posava el servei, la secció de monuments de la Generalitat per informar la gent que aquell edifici estava sota el control de la Generalitat. Això va passar en bona part de tots aquests edificis. En principi, a partir d'un moment determinat, això es respectava i la realitat és que va haver-hi tot un seguit d'accions que van permetre desplegar tota aquesta protecció i sempre, que és una cosa que sempre m'interessa puntualitzar, de la mà de persones, algunes com Lluís Rubiralta, que va treballar en la zona, sobretot del Bages, de Manresa, i molta gent que de manera altruista, artistes, simples amants del patrimoni, que es van oferir per fer aquesta feina que el que intentava era aturar aquestes destruccions, bàsicament en aquests moments a Catalunya revolucionàries, i que tot això no acabés cremant-se a fora d'una església o d'un palau d'algú de Barcelona, per exemple. Una gent que, de fet, es va jugar la vida i que digui això no és ficció, no és un comentari grandiloqüent per quedar bé sense que estigui documentat. Jo sempre intento parlar i ja veuran, que mostro molts documents que demostren les coses que dic, o sigui, interpretacions en base a documents. Aquesta gent com Lluís Rubiralta i tants d'altres havien de convèncer gent que estava fent una revolució, per les quals l'Església era un dels seus enemics i tot el que tenia relació amb l'Església era el focus d'aquesta ira iconoclasta. I aquesta gent directament es jugava la vida moltes vegades en intentar convèncer aquests revolucionaris de que no havien de cremar un edifici o que s'havia de salvar un retaule, una imatge i coses d'aquest tipus. La demostració d'això, aquesta carta que veuen aquí, Joan Vidal i Ventosa, que era fotògraf, el fotògraf que va fer una part important de totes aquestes imatges, algunes de les quals sortiran al llarg de la conferència. En aquest document demana que li permetin portar una arma curta per defensar-se d'aquests possibles milicians o revolucionaris que anaven armats i que, per tant, estem parlant d'una feina d'alt risc. Tant d'alt risc com que, com a mínim, que tinguem documentats, van morir dues d'aquestes persones, Rafael Fuster i Enric Alexandrino, que en homenatge a la Generalitat Republicana, quan fa aquest llibret que intentava, i de fet ho aconseguia, explicar a la comunitat internacional tota la feina que havia fet la Generalitat Republicana, que es publica en francès i també en anglès, la Generalitat, el Comissariat de Propaganda, els hi dedica aquest llibret que explicaven tota aquesta feina de salvaguarda. Dues persones
que en fer aquestes tasques de salvaguarda. No està clar si a la zona d'Aragó o ja de Lleida van morir a mans d'uns revolucionaris que es pensaven que eren simples lladres. O sigui, quan parlem de que aquesta gent si deixava la pell i es va jugar la vida, doncs, com es pot comprovar, era ben cert. Tota aquesta tasca de salvaguarda, pel que fa al patrimoni artístic, va implicar la protecció de tot el patrimoni en mans públiques, per descomptat, de l'Església i de col·leccions particulars i de col·leccionistes particulars, privats, que tenien a Catalunya importants col·leccions, després en parlarem d'algunes, o, per exemple, parlem ja d'aquest milicià que porta a les mans unes estampes japoneses de la col·lecció Mansana. Totes aquestes col·leccions van ser confiscades per la Generalitat, les més importants, amb l'ànim de protegir-les. El primer objectiu era protegir tot això. Era difícil controlar, la Generalitat sabia molt bé qui eren els col·leccionistes i en quines col·leccions estava bona part del patrimoni en mans privades en territori català i van anar a buscar, després veurem alguns documents, van demanar permisos i van anar a buscar totes aquestes col·leccions. Aquesta imatge del milicià és sortint de la propietat on la família Mansana tenia aquestes obres i l'altra és una molt coneguda del Museu Nacional, en aquell moment Museu d'Art de Catalunya, en què començaven a arribar totes aquestes obres i aquest també el Palau Nacional durant un temps va ser un dels principals dipòsits de protecció. Aquí podem veure una col·lecció. De fet, això és una cosa inèdita que aquest any, en unes jornades que fan a Sitges cada any sobre el món del col·leccionisme, als museus de Sitges, presentaré amb un col·lega historiador de l'art especialista en temes d'art oriental, el Ricard Bru, que és una cosa també que facilita tota aquesta documentació generada tant durant la guerra com després, que és una foto fixa perfecta per entendre i conèixer moltes de les col·leccions que hi havia a Catalunya i que sense aquesta documentació seria difícil de reconstruir perquè, com passa molt sovint en aquestes col·leccions, un cop mor la persona que les havia confegit, s'acaba dispersant entre la família o en el mercat, però aquí tenim una foto fixa de moltes d'aquestes col·leccions i, per exemple, el comte de Churruca tenia una bona col·lecció de pintura japonesa. I aquí tenen els permisos per part del cap de la secció de monuments, Jeroni Martorell, per anar a buscar la col·lecció d'aquest comte de Churruca i allà el que tenen és el comprovant del rebut de la persona que havia anat, que era un arquitecte, a buscar tot això. Entre aquestes peces hi ha part que són aquests 8 kakemonos japonesos, que és pintura sobre paper o sobre seda, que després aniré resseguint perquè també vegin una mica quin era l'itinerari que seguien totes aquestes obres. Això, a més, va ser especialment interessant perquè la casa d'aquesta família estava ocupada per la FAI, pels anarquistes. O sigui, una cosa semblant al que va passar amb el cas de Cambó, negociacions bastant complicades i al final la FAI va venir de donar a la Generalitat aquestes obres, entre les quals, a part de pintura europea, hi havia una bona col·lecció d'art japonès. I aquí en tenen una mostra d'aquest tipus de pintures, típicament japoneses, que formaven part d'això. Aquí no es veuen aquestes imatges, però una cosa que després sí que veurem en d'altres imatges, d'altres obres, la Generalitat, quan rebia això, immediatament començava tot un procés de registre en què li atorgava un número individual a cada peça i aquí no es veu, m'han de creure, però aquí tant aquest kakemono com aquest altre ja tenen el número en vermell que li va donar la Generalitat a totes aquestes obres que anaven ingressant amb l'objectiu aquest de poder resseguir després
tot l'itinerari i poder saber de qui procedia cada obra o cada col·lecció. Imatges conegudes, la Casa dels Canonges, que era la seu de la secció de monuments, liderada per Jeroni Martorell, però qui realment va liderar tota aquesta feina era un altre d'aquests monumentsmen, Josep Maria Gudiol i Ricard. La Casa dels Canonges és on es va centralitzar tota aquesta tasca de registre, d'inventari i de dispersió per d'altres dipòsits. Això, de fet, no és a la Casa dels Canonges, la fotografia aquesta de Vidal i Ventosa és, de fet, també es van fer tasques d'aquesta en el Palau Nacional. Es feia tot això. Una altra imatge de la sala que actualment és la Biblioteca Joaquim Folch i Torres del Museu Nacional de Catalunya, transformada en un magatzem per anar encabint totes aquestes col·leccions que anaven arribant. Això a Barcelona, però això va passar per tota Catalunya. A Girona va haver-hi els seus dipòsits, a Lleida els seus dipòsits, a Tarragona els seus dipòsits, o sigui, dipòsits per tot arreu de Catalunya. Òbviament, Barcelona els més importants perquè era on hi havia les principals col·leccions d'aquests col·leccionistes particulars, i aquí van arribar moltíssimes d'aquestes obres. Aquí sí que es veu bé el número aquest vermell, que de fet ara quan surten peces en el mercat, si el tenen és molt fàcil de resseguir a quina col·lecció pertanyia. Això és una escultura d'aquest escultor barroc, Ramon Amadeu, d'una figura d'un pessebre, una Mare de Déu amb el nen, i al darrere aquí té el número aquest, que és com, si em permeten, és la matrícula. I a partir d'aquí pots estirar del fil i és una font d'informació molt important per poder tenir informació sobre aquest tipus d'objectes. O aquesta altra, en el cas de la pintura, una pintura flamenca de la col·lecció de l'empresària de Roda de Ter, Tecla Sala. I aquí el número en vermell, un número individual, números que anaven lligats a un llibre de registre, que avui en dia, que de fet és una llibreta, en què posaven, i barrejat, o sigui, anaven ingressant, i també hem d'entendre que era una feina d'urgència i a vegades són números, però que estan les col·leccions barrejades, o sigui, al final reconstruir una col·lecció d'aquestes i els moviments és una cosa d'hores i hores, perquè no està tot ordenat. Torno a repetir, estaven fent una feina d'urgència. Aquí, en aquesta llibreta, per exemple, curiositats, a vegades passava, hi ha moltes obres que tenen aquesta etiqueta de procedència inconeguda o desconeguda, perquè la Generalitat, a banda de les seves confiscacions, va rebre moltíssimes obres per part d'organitzacions de tot tipus que no sabien d'on procedien, les ingressaven i allà quedaven com obres de procedència desconeguda. De fet, aquestes sí que sabem, i passa també, sí que sabem, perquè això anava lligat a fitxes, sí que sabem que eren dos d'aquests kakemonos d'aquesta col·lecció del conte de Churruca, que els he ensenyat abans. Aquells dos kakemonos que tenien aquests números tenen aquestes fitxes, però després d'aquí, o sigui, a vegades és una feina una mica detectivesca, però que és apassionant quan fas recerca sobre aquest tipus de coses. I això el que permetia, tot aquest sistema, el que permetia era tenir un control de tot el que anava ingressant, perquè després la idea era, en principi, quan acabés la guerra, retornar tot això als seus propietaris. Arriba un moment que la situació a Barcelona es complica i molt i Joaquim Folch i Torres convenç al conseller de Cultura de que faci un moviment per preservar tot el que hi havia en els principals dipòsits de Barcelona, Palau Nacional, Monestir de Pedralbes, aquest que hem vist del carrer de la Palla, el Palau de Solferino, és a dir, tot un seguit d'edificis,
i decideixen moure tot això cap a Olot. Tenim aquestes imatges de Vidal i Ventosa, que expliquen tot això. Es va fer una exposició a Barcelona, Viatge a Olot, de l'enyorada Mercè Vidal, que explicava tot aquest procés. Clar, també imagini el moviment d'obres en condicions tan precàries, van anar a Olot i es calcula que van arribar a emmagatzemar-se allà a l'església de Sant Esteve més d'1 milió d'objectes. Han de pensar també, hi ha gent que diu que aquesta font no pot ser perquè és molt, però pensin que també, per exemple, anaven objectes molt petits, com per exemple tot el monetari del Gabinet Numismàtic de Catalunya, i són monedes. O sigui que, en general, milers d'objectes que van anar a Olot, i aquí tenim imatges d'aquest magatzem en què es va convertir l'església de Sant Esteve, que de fet, fins al final de la guerra, va ser el principal dipòsit a Catalunya de protecció, lluny de la guerra. Després, en un moment determinat de l'any 38, també Olot va començar a ser d'interès militar i es va decidir un segon moviment cap a una sèrie de masies al nord de Girona, al Mas Descalç, de Darnius i Agullana, però el principal dipòsit va ser això, el de Sant Esteve, tot molt ben preparat, amb un servei de Mossos d'Esquadra per controlar, òbviament estem parlant de bona part del patrimoni més important català emmagatzemat allà, protegit per Mossos d'Esquadra, protegit per bombers, és a dir, tot un sistema, i tota bona part dels professionals d'aquesta comissaria general de museus es van traslladar a viure a Olot, a la Casa Solà Morales, que era el centre del servei, per controlar tot aquest patrimoni que estava allà emmagatzemat. D'aquests moviments també tenim documentació que, com en la llibreta o llibre de registre que hem vist abans, també es conserva a l'arxiu del MNAC, que són 2 lligalls de moltíssimes pàgines que dia a dia van resseguint la sortida d'obres del Palau Nacional cap a Olot, i aquí, tot barrejat, viatjaven en un camió peces de col·leccions diferents, es recollien, s'anotaven el número de referència, i clar, quan has de trobar una col·lecció sencera en tot això, potser són més de 500 pàgines, jo aquí em vaig deixar no sé quantes dioptries per investigar algunes col·leccions que m'interessaven. Per exemple, per posar exemples, aquests kakemonos que hem vist abans són aquests que aquest dia, en aquest camió, dins d'aquesta caixa, van marxar de Barcelona cap a Olot. I, de fet, allà van acabar. Algunes, no totes, van anar a les masies aquestes de Girona, però la gran majoria es va quedar allà a Olot. En contra del que es pensava que era una cosa d'urgència que es va fer l'any 36, el naixement d'aquests dipòsits, el MNAC, el Palau Nacional era la seu del museu, no era un dipòsit de protecció. Es crea en la urgència del cop d'estat i, en contra del que es pensava, al llarg de la guerra es van crear nous dipòsits que donaven sortida a les necessitats que anaven apareixent, I una necessitat, per exemple, va ser la gran arribada de mobles. O sigui, havíem pensat molt en pintura, en escultura, en documents, en llibres, però no havíem pensat que també hi havia un patrimoni molt important de mobles. Llavors, l'any 37 es crea el servei de guardamobles i la necessitat de crear algun dipòsit perquè tot això vagi a parar, I, per exemple, aquest Palau Mercader, que és un palau que hi ha a Cornellà de Llobregat, al Baix Llobregat, dels comtes de Bell-lloc, va ser, a partir de l'any 38, un altre dipòsit. O sigui, perquè vegin també, no només l'any 36, no només aquesta Olot, que tot aquest moviment no ho he dit, però es fa a finals, bàsicament a finals de l'any 36 i principis de l'any 37, sinó que això és una cosa que es va fent constantment i, per exemple, en aquest Palau Mercader es van resguardar
moltes, majoria mobles, però també pintura, com es pot veure en aquesta imatge, d'una de les sales, de fet, del Saló de Ball del Palau, en el que es veuen obres. Això és una fotografia en blanc i negre dels Brangolí, que per encàrrec, ja són de l'any 39, que per encàrrec d'un col·leccionista van anar allà fent fotos per identificar les seves obres. D'això en parlaré després. Aquestes fotografies que s'han conservat donen sorpreses interessants, com per exemple aquesta fotografia d'una pintura d'aquesta col·lecció en què en un lateral es veu aquesta obra, que és una pintura de la col·lecció en aquell moment de Francesc Cambó. No puc detenir-me perquè el tema de la col·lecció Cambó dona per una conferència, no, també per una pel·lícula. Però en general el gruix de la col·lecció va acabar en mans de la Generalitat després d'una negociació molt complicada amb la FAI l'any 36, però resulta que en mans de la FAI van quedar algunes obres i aquestes arriben més tard a mans de la Generalitat i acaben, per exemple, en aquest dipòsit, l'any 38. Obres que, per exemple, no tenen ja el registre. Aquest número, tot això ja no pertany. És a dir, que el registre és una bona pista, números vermells aquells són una bona pista, però no és perquè ja no és només això, sinó que hi ha moltes obres que es van confiscant a posteriori, que ja no formen part d'aquest control, no? I també van ser confiscades. De fet, aquestes tres obres, de fet eren aquestes dues, totes tres formen part avui en dia de la col·lecció del Museu del Prado. Van ser aquelles que en morir Cambó, abans va decidir donar-les al Prado. Una que, de fet, aquesta, l'Àngel Músic aquest, que es creia de Melotxo de Forlí, de fet és una falsificació, que li van colar, que això és un clàssic també, que li van colar al senyor Cambó. I aquestes obres, l'any 37 encara estaven en mans de la FAI i participen en aquesta exposició que fa la FAI quan volen d'alguna manera, ara diríem, blanquejar la seva imatge, no? I replantejar-se, de fet, el que havien fet en els moments més àlgids de la Revolució, fan inclús una exposició. Volien que tota la col·lecció Cambó participés, la Generalitat no va voler, però aquestes obres sí que van participar i aquí en aquestes imatges es veu una d'aquestes obres. De fet, van participar en aquesta exposició i després van acabar en mans de la Generalitat, que les diposita allà en el Palau Mercader. I també d'aquestes fotografies... mare meva, estic mirant l'hora i... Quan t'apassiona una cosa, no... Aquí també es veu això, aquest detall, que de fet són dues escultures que avui en dia formen part de la col·lecció del Museu d'Art de Catalunya, Museu Nacional d'Art de Catalunya, que també estaven en aquest dipòsit i que no se sabia, del Palau Mercader de Cornellà. Una escultura que tenen una història bastant interessant, perquè així era aquest edifici del carrer de la Palla abans de la guerra. Estaven emparedades. Arrel de la guerra es desempareden i es troben en la serliana aquestes tres escultures atribuïdes a un dels millors escultors del segle XV, Pere Oller, que les tenen aquí, i aquí es veu, no? I aquestes tres escultures estaven en el Palau Mercader, emmagatzemades en el Palau Mercader. Acaba la guerra, retinguin aquesta imatge perquè Sant Sever, que és el que està en el mig, no se sap on para. Si ho saben, informin, perquè avui en dia no se sap qui la té. Sí que se sap qui tenia les altres dues, i potser aquesta també, que era Max Kanner, que va vendre, aquest és el document, va vendre aquestes dues d'aquests urans al Museu d'Art de Barcelona i per això avui en dia formen part, però de l'altra s'ha perdut el rastre, ni Joan Malero, que és l'especialista en Pere Oller, l'ha vist mai. I, de fet, aquesta fotografia, que és una fotografia de la postguerra,
és una font d'informació cabdal perquè és la millor imatge que s'ha conservat d'aquesta imatge, d'aquesta escultura. No només es va fer tot això, sinó que també van fer feines de restauració. Aquí veiem també un personatge, Manuel Grau, un personatge també important, restaurador, creador del taller de restauració del MNAC. Això és a la Casa Sola Morales a Olot, però també una imatge que vaig veure fa poc, que no coneixia, a l'edifici de l'actual Museu d'Arqueologia de Catalunya. També sembla que van anar a parar imatges religioses, que com es veu en aquesta imatge, també la gent que hi treballava allà van restaurar, van intentar d'alguna manera millorar el seu estat de conservació. O sigui que no només es va fer tot això, sinó que aquella gent continuava fent feines d'aquestes de conservació de les obres que li anaven arribant. Com deia al principi, en paral·lel a tot això, la necessitat d'explicar-se a la comunitat internacional, el missatge que enviaven els colpistes a nivell internacional era que s'havia destruït tot el patrimoni que havia quedat en territori que no s'havia sumat al cop d'estat, i la Generalitat decideix fer una gran exposició d'art medieval a París, ho aconsegueix i fa això que hem vist abans en aquella imatge, ara en veurem algunes altres. L'any 37 fa una exposició en el Jeu de Paume de París, imatges d'aquestes que espero que ningú torni a veure, perquè que el baldaquí i el retaule d'argent de la catedral de Girona surti de la catedral de Girona, avui en dia és com una cosa marciana. I, en canvi, va passar l'any 37, no? Allò van allà, sempre va tenir cura de tot això Joaquim Folch i Torres, com unes 200 obres, la crem de la crem del patrimoni artístic medieval, va estar a partir de l'any 37 a París. Va ser tan exitós, va tenir tant d'èxit l'exposició que el govern francès va oferir a la Generalitat la possibilitat d'ampliar i van anar a un altre edifici, a una ciutat propera, Maisons Laffitte, al Château de Maisons Laffitte, i van fer, de fet, la segona i la millor exposició, perquè, per exemple, la primera, per una qüestió d'alçada, les pintures murals de Taüll no es van poder exposar, i en canvi aquí sí, perquè és un palau que té unes alçades importants i bueno, això va ser un èxit perquè la Generalitat demostrava que havia tingut cura de tot això, donava a conèixer patrimoni artístic català d'època medieval i era com un acte també de reafirmació fins i tot nacional, no? Perquè mostrava la crem de la crem de l'art medieval. Això, aquí hi ha algunes imatges, va tenir molt d'èxit, òbviament en la premsa francesa, però en general en tota la premsa internacional. En el context d'aquesta exposició es va fer, que l'hem vist abans, aquest llibre, el Comissariat de Propaganda va fer aquest llibre en dues versions, en anglès i en francès, on explicaven tota aquesta feina de salvaguarda. Té una mica de trampa perquè, de fet, sí que explica tot això, però parla bàsicament de patrimoni medieval. I llavors, perquè inclús parlen d'un tant per cent del que s'ha destruït, però està molt centrat en el medieval. Si haguessin ampliat realment, com deia al principi de tot, que el patrimoni d'època moderna, sobretot el barroc, que és el que més va patir, el resultat era molt diferent. Es va fer aquest catàleg impressionant, de fet, en tres versions, francès, alemany i anglès. I en la versió francesa hi havia un capítol previ de Christian Servo que parlava precisament, que contrarrestava aquesta imatge que havia enviat els franquistes, colpistes, a la comunitat internacional, intentava desmuntar aquesta mentida. I, de fet, jo crec que en part ho van aconseguir perquè després aquest llibre va ser un dels càrrecs que van utilitzar per acusar Gudiol, que va participar directament,
el van utilitzar perquè reconeixien la gran tasca didàctica tant de l'exposició com sobretot d'aquest llibre, no?, que contrarrestava aquesta idea. I després, una anècdota, a França també van fer coses, que no hi havia la Generalitat al darrere, i una va ser un especial d'aquesta revista que jo crec que sense mala fe van col·locar-li aquests colors en aquesta portada, que la Generalitat, quan va demanar i va comprar alguns exemplars, va demanar a l'editorial que li enviessin en blanc i negre, per una qüestió òbvia. Però era un especial en què especialistes francesos parlaven de tot això, és a dir, que va tenir un gran ressò i un gran èxit tant de públic com científic. Tema protagonistes. Aquí seria motiu també, perquè ho he dit al principi, de 5 que lideraven, però després hi havia un conjunt impressionant de gent i molt anònima, que mai sabrem el seu nom, que va ajudar a salvaguardar tot això en aquells moments. Jo he escollit 3 perquè em permeten centrar-me en diferents dimensions o responsabilitats. El primer, els polítics. És a dir, que amb les seves decisions, tot aquest conjunt de normativa legal que va afavorir tot això, van facilitar, o donant permisos, van facilitar que tot això passés. Per exemple, el principal, sobretot a l'inici, va ser el conseller de Cultura Ventura Gasol i després, sobretot, Carles Pi i Sunyer, però qui va, en el moment 36, abans d'haver de marxar a correcuita, l'any 36 va ser Ventura Gasol. Després els tècnics, la gent que hi treballava i que d'alguna manera havia d'actuar d'una manera obligada. Moltes vegades m'imagino què farien avui en dia els directors, directores dels museus si passés una cosa així. No dic el que penso, però és una altra cosa. Per agafar un, patrimoni artístic, Joaquim Folch i Torres. O sigui, és qui té la idea i lidera tot aquest moviment cap a Olot, és qui té, no la idea perquè sortia de França de molts anys abans, però de fer aquesta exposició, i és de fet qui la munta a París i a Maisons Laffitte, és a dir, és responsable de moltes d'aquestes decisions des del punt de vista tècnic, i després, per agafar un artista que no hi treballava, però que era simplement un amant de l'art, col·leccionista, com per exemple Frederic Marès, però aquí la nòmina d'artista, abans hem vist a Rubiralta, que era impressor, però hi ha un conjunt d'artistes i simplement amants de l'art que sense l'obligació, perquè no tenien cap càrrec ni eren tècnics, també, sobretot en l'inici, abans d'aquests moments de control, quan tot era descontrol, s'hi van jugar a la pell, per exemple, Frederic Marès va anar a salvar tot el patrimoni que va poder salvar del Seminari de Barcelona, que s'estava cremant. Aquí podríem parlar de moltíssima més gent i, de fet, una cosa que sempre m'ha sobtat, però que ara hi ha investigadores que ho estan fent, també és l'aparició de dones, que sempre han quedat com, no? O sigui, parlem de Monuments Men, però ara ja en parlen els anglesos de Monuments Men and Women, perquè també hi havia dones, no? És cert que a nivell dels principals càrrecs eren tot homes, però també va haver-hi dones que van participar en tot això. És a dir, la cara visible, les mans de tot això que hem anat veient. Darrere de tot això hi havia la decisió política o tècnica o simplement l'interès per salvar tot aquest patrimoni per part d'aquests personatges. La situació està controlada, sobretot a partir de l'any 37. El principal problema que es soluciona enviant tot això fora de les grans ciutats és els bombardejos alemanys, italians, dels colpistes, i tot això es soluciona portant a llocs més tranquils tot aquest patrimoni. Per exemple, el Palau Mercader està a prop de Barcelona, però era un lloc sense interès bèl·lic. Llocs tranquils, acaba la guerra i la Generalitat decideix que no es mogui res
de fet, és el govern de la República que decideix unilateralment que bona part del que hi havia en aquelles masies de Darnius i Agullana també ha de sortir amb tot el patrimoni del Prado i tot això, perquè la Generalitat era de l'opinió que en aquell moment el que s'havia de fer era informar al bàndol contrari de que en determinats llocs hi havia aquests dipòsits i que tinguessin cura. I van deixar gent per vigilar tot això fins que no es fessin càrrec els que havien guanyat la guerra, no? Per exemple, a Olot, que era el principal dipòsit, es van quedar Joaquim Borralleras i Pere Buigas i van fer un traspàs de claus amb tota la documentació del principal dipòsit en territori català, que era el de l'església de Sant Esteve d'Olot. O sigui, a partir d'aquell moment vam entrar en processos de depuració, etc. O sigui que aquesta era la situació. Hi ha una cosa que normalment es perd de vista perquè el principal perill en general, a banda de les destruccions, va ser la deslocalització de les obres, que és una cosa, una dimensió que moltes vegades no estem present, no? O sigui, la destrucció està molt clara, però la deslocalització també era un problema, és a dir, tot es va moure, no? I en alguns casos sí que se sabia de qui era, perquè hi havia tot aquell sistema de registre, però molts no. I això va ser un problema un cop acabava la guerra. I ara veurem què passa. Un cop acaba la guerra, el nou servei franquista, Servicio de Defensa del Patrimonio Artístico Nacional, conegut entre els amics com l'SDPAN o SDPAN, comença tot un procés molt administratiu, molt ben organitzat, tot i que molt mal dotat de personal i amb l'interès que això s'acabi ràpid, i això va ser un problema. Però, en general, la gent que no s'havia mostrat desafecte al règim, com deien en aquell moment, que, òbviament, clar, grans col·leccionistes, majoritàriament conservadors, és a dir, no hi havia gaires problemes, tornen o quan acaba la guerra comencen a reclamar les seves col·leccions i aquest servei franquista comença tot aquest procés de retorn. Per exemple, com hem parlat d'aquests kakemonos, aquí tenen l'acte que utilitzaven, tot molt formal. O sigui, si abans hem vist la documentació de la Generalitat com una cosa d'urgència, aquí era tot molt organitzat, aparentment organitzat, molt administratiu. Ja veureu com el sistema tenia falles importants, però a nivell administratiu tot sembla perfecte. El comte de Churruca va morir, la vídua havia mort l'any 39 i és el fill, que de fet era un arquitecte, Ricardo de Churruca, qui reclama tot això i li retornen sense cap problema. I aquí hi ha l'acte, ell fa la reclamació i aquí està signada i un dia X li retornen aquestes obres com, de fet, gran part de la seva col·lecció. Això va passar en multitud, milers de casos. O sigui, la gent va poder recuperar tot això. Clar, imagini's també, perquè aquesta gent... Bueno, jo ara estic de trasllat i ni jo sé el que tinc a casa meva i jo no soc un... No tinc ni una gran col·lecció, soc una persona normal i hi ha coses que ara m'apareixen i no sé ni què tenia. Imagini's aquesta gent, grans col·leccionistes, grans palaus, que tenien milers d'objectes que ben bé molts, i ho demostren quan fan les reclamacions, ni sabien el que tenien. Hi havia moltes coses que sí, les més evidents, però després hi havia moltes que no en tenien ni idea. Això també va complicar molt i, de fet, moltes vegades aquests serveis posaven en contacte amb propietaris per dir tenim això, segons el registre, no deien el registre de la Generalitat, perquè això ho amagaven, perquè no ho he dit, però pensin que l'argumentari franquista va ser que els rojos havien robat tot això i l'exposició de París és que ho havien portat allà per vendre-ho tot. O sigui, aquest era l'argumentari. Però sí que és una evidència que quan fan això diuen escolti'm, tenim això que per registre és seu
I molts propietaris no anaven, no, això no és meu. I era seu, perquè després mirar la documentació i era seu, clar. Bueno, passa això i era un sistema que, sobretot, per la gent més important, només havien de jurar pel seu honor que allò era seu, no? Sí que hi ha mostres, però jo crec que era gent no d'una importància, diguem-ne, social, que havien de portar testimonis, etc. Al final, això el que va facilitar és la picaresca. O sigui, va haver-hi molta gent que es va aprofitar d'aquest sistema aparentment tan perfecte i van trobar, com sempre passa, la falla perfecta, no?, per fer una cosa molt pròpia del nostre país, no?, que és el fer de Lazarillo. El professor Arturo Colorado, de fet, és l'investigador que en aquest llibre seu va publicar per primer cop l'existència d'una senyora que era, de fet, ella es presentava com marquesa d'Arnuosa. Aquí tenen la targeta, però el nom aquest en la documentació, marquesa d'Arnuosa, amb dues S, amb una... O sigui, ella mateixa es canviava. De fet, el professor Colorado ha demostrat que era mentida, que és un títol que no existeix. És a dir, era algú que es va aprofitar d'això a Madrid, Maria Teresa Álvarez i Herreros de Tejada, que anava als dipòsits a Madrid i reclamava coses moltíssimes i allà li van donar tot el que va demanar. Fins i tot, posant com a adreça un pis a Madrid, li van donar un tapís que és impossible que entri en un pis. O sigui, coses bastant insòlites. D'aquesta falsa marquesa d'Arnuosa s'han escrit, després que el professor Colorado parlés i descobrís aquest personatge. És un personatge de ficció, no m'avanço, perquè hi ha coses en funcionament de ficció, però ja s'han fet fins i tot, a part d'articles o reportatges a la televisió, en programes de màxima audiència, s'han fet fins i tot ja obres de teatre parlant d'aquest personatge, perquè és molt llaminer, no? És un personatge que aprofita això, reclama, li donen, i resulta que resseguint aquest personatge, aquí també ho va intentar. A Madrid, en un moment determinat, l'enganxen, va acabar en tot un procés, va acabar... Però, bueno, aquí ho va intentar, aquí tenen l'acte en què ella demana una sèrie d'objectes. I el servei franquista aquí a la carta formal, el servei franquista aquí va comprovar que tot el que reclamava tenia propietaris coneguts. Gràcies al sistema de registre de la Generalitat van veure que tenien els seus propietaris i, òbviament, li van dir que res de res. Hi ha una carta molt interessant que envia el que en aquell moment feia de director del Museu d'Art de Catalunya, Xavier de Salas, que li diu, perquè ella reclamava tot això a partir de fotografies, i li va dir si li podia enviar més fotografies, segurament per reclamar coses, i que en agraïment, si un dia passava per Madrid, le invitaré a un cocidito madrileño, una vegada així. Aquí no va colar i la van descobrir i no li van donar res, però a Madrid li van donar i obres, de fet, importantíssimes. Hi ha un cas, diguem-ne, més nostre, perquè aquesta senyora era de Madrid. Aquí hi ha un altre cas que era conegut, jo únicament li he posat nom i cognoms, que està relacionat amb aquesta Mare de Déu de Boixadors, que és una escultura gòtica molt coneguda, avui en dia en la col·lecció del Museu Episcopal de Vic. I era una obra que ja abans de la guerra s'havia publicat, era una obra coneguda, és una obra que aquí tenen el permís de la Generalitat, a Lluís Riu Vilalta li donen permís perquè vagi a l'església de Boixadors i la confisqui amb la idea de protegir-la. No sabem si va acabar anant perquè Lluís Riu Vilalta tenia un dietari i no queda clar, però el cas és que això va acabar en mans de la Generalitat, es va protegir, acaba la guerra
I això apareix, ho tenen, aquest servei franquista ho té en el seu principal dipòsit a Barcelona, que era un edifici de la Caja de Pensiones. Crec que ara és l'actual Centre Català de Meteorologia o una cosa així, que està entre el MENAC i el Museu d'Arqueologia de Catalunya. I aquell era l'epicentre on es centralitzava, el servei franquista centralitzava tot això. I aquesta la tenien allà. Luis Monreal, que va ser un dels comissaris de la comissaria delegada en aquesta zona, primer de Llevant, anomenada Llevant, després la quarta zona d'aquest servei franquista, en el seu llibre, en aquest llibre que ja fa, quan és molt gran, aquí veu la fotografia, per rememorar una mica tot el que havia viscut amb el seu particular punt de vista, en un moment determinat relata el cas sense donar el nom d'una persona que va anar allà a reclamar aquesta imatge, no? I el que va passar. Però no donava, de manera molt cavallerosa, no donava el nom. En el llibre no donava el nom. Jo el donaré. De fet, ja l'he donat, perquè això ja s'ha publicat en un article. Era un senyor de Vic. Era un metge molt important, un traumatòleg, que en veure jo allà va decidir que reclamaria l'escultura per portar-se-la a casa seva. Fa la reclamació i jo crec, pel que passa després, que l'ESDPAN decideix fer-li una trampa. O sigui, que vingui. Llavors li demanen que, degut a la importància de l'escultura, ha de portar testimonis que certifiquin que aquella escultura era seva. I ell ho fa. I envia a 3 persones, un era un familiar seu, que testifiquen que efectivament un era un xofer que havia participat en un trasllat, que jo l'havia mogut, i li pregunten, però vostè l'ha mogut vostè? Sí, jo la vaig portar, no? I llavors Lluís Monreal ja ho explicava, que quan tots testifiquen sota jurament que sí, van davant de la imatge i els hi va dir, agafeu-la i ja la podeu portar. Clar, allò pesa, no sé, bueno, és d'alabastre, allò deu pesar no sé quants quilos, impossible de moure ni una, ni dos, ni 3 persones, no? I suposo que el van avergonyir i això va quedar... I, de fet, ja qui era responsable del dipòsit explica per què estava allà. Ismael Molera, que era el director del dipòsit, de l'ESDPAN, diu, és que la teníem allà, sabíem què era, però és una peça tan important que no la volíem tenir amagada. Llavors, com estava en la zona en què la gent anava a veure i a identificar les seves coses, aquest senyor, Ramon Sant Ricard, va anar allà i va tenir la bona idea de reclamar-la com a pròpia. És a dir, aquí, en el cas de la marquesa d'Arnuosa, en aquest cas es va detectar, però es poden imaginar que això devia passar contínuament i molta gent va acabar acaparant coses que ni molt menys eren seves. Amb tot el que queda, es fan desviaments. Això és una cosa que qui m'ha presentat, la Maria, ha investigat. De fet, va ser la primera que va investigar tot això, aquí a Catalunya, de què havia passat amb això, no? És a dir, tots aquests desviaments, en principi, obres que no tenien propietari d'aquestes obres que hayan vist de procedència desconeguda. Després, quan hem anat investigant els que hem vingut al darrere, hem vist que no sempre va ser així, però en general sí que va ser així. Fan aquests desviaments que beneficien bàsicament museus, però també va haver-hi coses molt estranyes a Barcelona, com un dipòsit a la Casa de los Navarros o a un institut de secundària o a coses molt estranyes. Però en general qui més es va beneficiar va ser el Museu d'Art de Catalunya, el Museu de Mataró, el Museu d'Olot, el Museu de Terrassa, és a dir, tot un conjunt de museus. Amb el professor Colorado vam fer l'any passat aquesta exposició que de fet vam investigar el dipòsit, 2 dipòsits que fa aquest ESDPAN en la Universitat de Barcelona.
I en un primer dipòsit hi ha obres com, per exemple, aquesta, perquè vegin, en algun cas, un petit conjunt, no era molt important aquest a la Universitat de Barcelona, però té el seu interès, d'una còpia d'una obra de Murillo, i la informació, així com d'època republicana la clau és el número vermell, en època ja posterior el revers és el que dona més informació perquè hi ha moltes etiquetes que faciliten mínimament saber una mica l'itinerari de les hores que van passar per mans d'aquest servei franquista. I aquí al darrere es veuen algunes d'aquestes etiquetes i la que surt al final aquella és la que demostra que era un d'aquests dipòsits. Aquests dipòsits tenen algunes sorpreses i la recerca el que permetrà és que hi hagi cada vegada més sorpreses d'aquestes. És a dir, moltes vegades hi ha moltes obres que s'han donat per perdudes perquè l'església, normalment l'església en la que estava, s'havia cremat en la revolució i destruït i, per tant, tots els béns mobles que estaven allà s'havien donat per perduts i resulta que no tots. Són pocs encara, però jo crec que quan es faci i que s'està fent per part de molta gent recerca en aquest sentit, aniran sortint sorpreses com aquesta. Un d'aquests dipòsits era d'una escultura d'un sagrat cor de marbre de Llimona, de Joan Llimona, l'escultor Llimona. Aquesta escultura, aquí tornem a veure aquesta llibreta o llibre de registre, està numerada, té el seu número, però va arribar a mans de la Generalitat sense saber d'on procedia. I aquí poden veure, tenia la seva fitxa i en un moment determinat diuen allò de procedència inconeguda. Fent recerca, no a partir d'aquesta documentació, aquesta és l'escultura. Són fotografies ja del servei franquista, el cliché i el positiu. Aquí són fotografies d'ara. Això és un dipòsit que es va fer a la Universitat de Barcelona bàsicament per dotar-la de la capella que els franquistes van fer un cop reinauguren la universitat. Òbviament, la universitat, quan es funda, no tenia capella. Els franquistes la primera cosa que fan, entre d'altres, és fer una capella i necessitaven obres de contingut religiós. Una és aquesta, i resulta que aquesta escultura, buscant en repertoris fotogràfics, és aquesta que tenim aquí, que decorava un dels patis del Foment de la Pietat Catalana, que era una associació cultural vinculada a la Biblioteca Valmesiana. Aquí tenim l'edifici, allà a prop de la catedral, en aquella zona. Aquí tenim el pati aquest sense l'escultura. Resulta que aquesta escultura procedia, de fet procedeix d'allà. O sigui que, i era una obra que la literatura que havia parlat d'aquesta imatge ja donava per perduda perquè era un edifici que en el context de la revolució havien entrat allà i segurament se l'havien trinxat, segurament. La realitat és diferent. I ja vaig acabant. També va haver-hi, així com el professor Colorado ha demostrat que a la zona de Madrid va haver-hi un espoli bastant important, desviaments d'aquests molt sospitosos a personatges afins al règim, figures com aquesta de la marquesa d'Arnuosa, que és fàcil interpretar que no actuava a nivell personal, sinó que segurament treballava per algun antiquari que li encarregava que anés a buscar determinades coses i amb la connivència de la gent que estava controlant aquells dipòsits podia treure tot allò. Hi ha casos més curiosos com el d'aquest senyor, que la foto és magnífica perquè fa el despistat, que és el que de fet es va fer un cop acaba la guerra. És Martín Almagro, el que un cop acaba la guerra, òbviament Pere Bosch Impera no torna, perquè a banda de comissari general d'excavacions, arqueologia, a banda de director, va ser conseller de Justícia de la Generalitat, o sigui, com per tornar, va haver de marxar a l'exili, i qui el govern franquista anomena com a primer director
ja rebatejat Museu Arqueológico Provincial de Barcelona, és aquest arqueòleg, en Martín Almagro. I aquest senyor va fer una cosa molt curiosa, que d'altres no ho van fer, però ell ho va fer, que és, davant de determinades reclamacions, fent-se l'orni i no tornar les coses. O sigui, com en general hem vist que si, òbviament, qui reclamava és que no havia tingut una vinculació amb els republicans directa, perquè si havia tingut això, o no estava aquí, o havia mort. Llavors, la gent que reclamava normalment li tornaven. Però va haver-hi casos en què no va passar això, i és una espècie de nacionalització encoberta, perquè d'aquestes coses que els hi parlaré ara ja per acabar, que de fet estem parlant de la peça i els conjunts patrimonials més importants del Museu d'Arqueologia de Catalunya. És com si em permeten el símil, és com la Mona Lisa del Museu d'Arqueologia de Catalunya, tant pel patrimoni d'època ibèrica com pel patrimoni romà. El tresor de Tivissa, que és la imatge de tot aquell conjunt, i la Dama Flàvia, d'Empúries. Resulta que el tresor de Tivissa era un conjunt que es troba als anys 20 i la Junta de Museus, tot i que els hi van oferir, no va decidir no comprar, i al final va haver-hi una parella de germans de Barcelona, el germà Simón de Guilleume, que davant la por que això marxés a l'estranger, perquè hi havia col·leccionistes de fora d'aquí que estaven interessats, al final van moure fitxa i van acabar comprant aquest conjunt. Aquest conjunt estava a casa seva, arriba la guerra, sabent Pere Bogimpera de la importància, immediatament demana a la Generalitat el permís per confiscar-ho, li donen el permís i van allà a casa del Simón de Guilleume i ho confisquen. Són d'aquestes coses que van tenir aquests moviments, en aquest cas cap a la masia d'Agullana, i després són d'aquestes coses que per decisió del govern de la República van acabar en Ginebra. Acaba la guerra, torna a Madrid i de Madrid torna aquí cap a finals de l'any 39. I els germans Simón de Guilleume ho reclamen. No els hi fan cas. Ja he tingut accés a l'arxiu personal d'aquesta família, hi ha no sé quantes reclamacions. Fins i tot, que no ho he vist en d'altres casos, van fer un requeriment notarial, van pagar un notari per fer un requeriment i al final, apel·lant a una normativa que existia però que no deia que el patrimoni arqueològic en mans privades havia de passar a museus públics, no li van voler tornar mai. I això és una cosa, el tresor de Tivissa, que encara es conserva en el Museu d'Arqueologia de Catalunya. El cas de la Dama Flàvia és més curiós encara, perquè el germà Simón de Guilleume, ell era oftalmòleg, però no eren persones, diguem-ne, vinculades al règim franquista, ni molt menys, però en canvi la Dama Flàvia era del comte de Güell. El seu fill, el comte de Ruixellada, reclama això un cop acaba la guerra i també Martín Almagro va fer l'orni i no els hi va voler tornar. I clar, la família Güell sí que tenia, i sobretot el fill, directe contacte amb el president de la Diputació, amb l'alcalde de Barcelona, o sigui, tothom va fer les seves queixes perquè li tornessin i, de fet, no ho va aconseguir. O sigui que, al final, en alguns casos, de molt valor patrimonial, l'actuació d'una única persona, que en aquest cas era el director d'aquest museu, va acabar implicant una nacionalització encoberta, perquè això són coses que el germà Simón de Guilleume no van recuperar mai i que la família Güell no va recuperar mai, tot i fer contínues reclamacions perquè els hi tornessin. Per acabar, i a tall de conclusió, perquè se n'adonin de la sort que, de fet, no pel germà Simón de Guilleume, però sí per nosaltres, els itineraris d'una obra, per posar una, de la qual he parlat fa res, l'itinerari de tot això que demostra
com de bé es van fer les coses en un moment d'urgència, sobretot en l'inici de l'itinerari, que és el moment d'urgència en què tot això... Clar, imaginis el tema del tresor de Tivissa, era plata. Clar, això en mans de qualsevol persona s'acaba fonent i aquí ens hem quedat sense una de les millors mostres d'orfebreria ibèrica que hi ha a tot l'Estat. Al final, això, o la imatge que hem vist al principi de la Majestas Domini de Taüll, allà a punt d'entrar en el xató aquest de Maisons Laffitte, demostren aquest títol que he posat a la conferència. O sigui, tot era molt urgent, molt perillós, però tot i així, al final, l'actuació d'aquests protagonistes, que he parlat d'alguns, però òbviament podria parlar de molts altres, van facilitar que avui en dia nosaltres i generacions anteriors a la nostra, i si nosaltres ho fem bé, generacions que vindran després, puguem gaudir de tot això. I si podem gaudir de tot això, és gràcies a aquesta tasca que va fer la Generalitat Republicana l'any 36, 37, 38, 39. Sense més, moltes gràcies.